Hola, bon dia. Soc l'Albert Figueres, fisioterapeuta, i torno a ser aquí de nou per tal de proposar-vos un exercici per anar fomentant el moviment. Estem començant ja la sisena setmana d'aquest confinament, així que cada vegada és més important que anem sent conscients de la necessitat d'anar-nos movent. Suposo que molts de vosaltres ja heu vist aquesta imatge, però jo la primera vegada que la vaig veure vaig pensar que era una manera molt gràfica, inclús un punt còmica, per descriure la societat actual, cap a on ens estan portant les noves tecnologies, les noves maneres de treballar. I la qüestió de la imatge no és quedar-nos amb la part negativa, catastròfica, de mireu com estem quedant per les noves maneres de treballar, sinó que jo m'ho agafo com un punt de recordatori de la importància que en els temps actuals, a diferència de fa 30 anys enrere, quan la majoria de feines eren molt més manuals, ens movíem molt més, caminàvem molt més. És una manera per recordar la importància d'anar-nos movent per anar contrarrestant els efectes d'aquest sedentarisme, d'aquesta nova manera de fer. Aquests dies que portem ja molts treballant per casa, potser encara és més important ser conscients d'això, perquè quan aneu a la feina, qui més qui menys, camina un tros, llavors se'n va al gimnàs, llavors va a córrer, però aquests dies a casa, a part de que no ens moguem, ens passem molta estona assentats. Llavors, la postura, quina és la postura bona per treballar? No està clar quina és la postura perfecta. Si jo em passo una hora i mitja en aquesta posició ben col·locat, d'aquí una hora i mitja la meva esquena em farà mal. D'acord? Llavors, no és tant la postura òptima, sinó que sigui variada, que ens anem movent, que ens aixequem, que fem pauses, que fem exercicis, sí? Llavors, pot ser interessant aquests dies, ja que treballar, suposo que molts de nosaltres amb el portàtil, combinar postures, vale? Per exemple, podem treballar posant una altura i ens podem passar una estona del treball fent-ho d'aquesta manera, treballant drets. Sí? Sentats, evidentment. Podem treballar si tenim una pilota d'aquelles grosses que ens podem seure i podem treballar sobre la pilota. Podem treballar d'aquesta manera. D'acord? L'important no és tant com em col·loco, sinó que sigui molt variat. Vale? I evidentment, a part d'anar modificant les postures, doncs anar fent pauses cada X temps, moure'ns, fer l'activitat que hem escollit, cinta de córrer, bici, ballar, i algun exercici dels que jo us estic proposant o dels que vosaltres ja coneixíeu prèviament. Avui explicarem 5 exercicis nous, anem continuant de la mateixa manera d'aquests dies, senzills, fàcils de fer, algun de tonificació, algun de mobilitat, algun estirament, vale? I així us ho podeu anar combinant i anar aconseguint una rutina variada d'exercicis. Avui començarem el treball de la musculatura isquiotibial, que és aquesta zona d'aquí, vale? Llavors el que farem serà recolzarem el taló contra la pota de la cadira i el que farem serà fer força amb el taló contra la pota de la cadira i aguantarem aquí durant 10 segons. El que aconseguim aquí és que aquesta musculatura d'aquí de la regla coixa treballi. Podem fer 3 repeticions amb aquesta cama, 10 segons, i el mateix a l'altre costat. Tenim els 30 segons. Vale? Aquests dies ens hem anat ficant de referència. Farem una cama i llavors farem l'altra. D'acord? El segon exercici que farem
I ara treballar una mica la mobilitat, vale? Farem això. I farem això. I farem això. I farem això. Vale? L'important aquí és que el cos no vingui molt endavant. Vale? Intentem alinear-lo una mica. I la idea és portar aquest maluc cap allà. I quan venim cap aquí, portar aquest maluc cap a la paret. I podem fer les 15 repeticions cap a aquest costat. I 15 cap a l'altre. Molt bé, llavors anem pel tercer exercici. Per això necessitarem un pes. Jo he agafat una garrafa de 6 litros i el que farem serà el pes mort. Vale? Suposo que ja molts el coneixeu. Si no us ho explico, les cames separades a l'altura del moluc inclús potser un xic més obertes. Vaig agafar, en aquest cas, la garrafa, braços estirats, l'esquena recta com l'altre dia, com vam explicar amb el pal de l'escombra, i quan som aquí anirem a aixecar el pes fent força, amagant el melic cap a dintre i apretant amb els glutis, apretant el punt cap a dintre. I farem això. I farem 3 sèries de 10 repeticions. És important que quan siguem aquí baix no vulguem aixecar així. Llavors aquí és important posar l'esquena recta, amagar el melic, contraure els glutis i amunt. Com sabem fins a quin punt hem de doblegar els genolls? A mi m'interessa que quan sigueu en aquesta posició, noteu que aquesta zona d'aquí us estima una mica, com si fes un petit estirament. Llavors això ens indica que estem a la bona posició. Vale? Llavors i aquí anem a aixecar. Perfecte. El segon exercici que us vull explicar és un treball de mobilitat pels malucs. Vale? Llavors anem a treballar a la gatzoneta, em sembla que es diu. Si no podem fer-ho sense aguantar-nos amb les mans, podem tenir l'opció d'aguantar-nos a la cadira, d'aguantar-nos al sofà. Vale? Intentem aguantar aquí uns 10 segons i pugem. Podem fer 3 sèries. Vale? Això és molt important per recuperar la mobilitat dels malucs. Vale? Tots els que heu viatjat pel sud-est asiàtic, us heu fixat que la majoria de gent estan esperant un autobús en aquesta posició, inclús estan fent el seu deure en aquesta posició. Aquí, a Occident, el que parlàvem abans de la societat ha fet que anem perdent aquesta mobilitat del maluc. Vale? Llavors, pot ser important fer aquest exercici per evitar aquestes rigideses a la zona del maluc. I això, hem dit, farem 3 repeticions de 10 segons, ho podem fer una de 30, com sigui més senzill. Els que esteu aquí còmodes podeu fer això i intentar posar l'esquena recta. D'acord. I anem per l'últim, que farem l'estirament de la zona del trapezi. Esquena, el colomer endarrere, esquena recta, aquest braç amb l'espatlla ben endarrere, intentarem com si amb la mà volguéssim anar a buscar el terra, vale? Inclinarem el cap, amb aquesta mà l'aguantem i girem una mica el cap cap enlaire. Sempre és important que aquest braç dret vagi com si volguéssim anar tot al terra, mantenint la posició. Podem aguantar 10 segons, i deixar anar, i repetint 3 vegades, o podem fer això, i aquí el braç pot anar pujant i baixant, pujant i baixant, fent oscil·lacions. I em deixaria a l'altre costat, espatlla enrere, dits de la mà esquerra com si anessin a buscar el terra, inclinem el cap cap a la dreta, i aquí ajudem a girar una mica cap enlaire, mantenim, 3 sèries de 10, o fem oscil·lacions. Espatlla enrere, dits com si anessin al terra, inclinem, gira una miqueta, i sense dolor la colze,
Vaig de cul a espatlla i la baixo. Doncs això és tot. Espero que sigui de la vostra ajuda. Ànims, salut i moviment.